I omplim ara nova pàgina en blanc al microones, que arranca aquests dies, els 11, 12 i 13 de maig, la 13a edició de la Fira de Música al Carrer de Vila-seca, amb una confluència entre músiques emergents, noves propostes, programadors i altres professionals de l'àmbit. A la fira podem trobar mostres de noves discogràfiques alternatives catalanes, espectacles infantils, xarangues i actuacions d'artistes més coneguts com Albert Pla, Joe Crepúsculo, Transadèlica, Salao, Pal Fuster i altres com Charango, que Jasmina, al respecte a alguns expliques. He tingut el privilegi, ja us avisava quan he entrat a l'estudi, que arribava justeta, perquè aquesta tarda hem estat amb els Charango, hem segut amb una terrasseta i hem pogut parlar amb ells sobre la seva formació musical i sobre el que esperen aquesta nit en un concert que de debò no us podeu perdre. Pinta molt i molt bé. De moment us deixo amb el que he recollit allí amb ells. Escoltem. Hi ha un circ predilecte, tarambanes il·lustres, somiadors, ja colors... Bé, bona tarda, ens trobem en aquesta bonica plaça de Vila-seca i em trobo molt ben acompanyada per l'Alguer i el Marcel, ells són Charango. Bona tarda, noi. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com anem? Tot preparat per aquesta nit? Sí, amb moltes ganes, no?, ja de pujar a l'escenari. Sí, ansiosos ja. Proves de so d'aquí poca estona, suposo? Sí, ara anirem a fer les proves de so i a veure si es va acostant gent aquí a Vila-seca, a l'escenari, a veure'ns. Avui toquem amb l'Albert Pla, que això és un plaer sempre, i bueno, moltes ganes de que arribi l'hora del concert. Bueno, tornem una mica als inicis, situem una mica a tots aquells que ens estiguin escoltant. Vosaltres comenceu a internet, comenceu amb 2 cançons, Bola i Nits, i de cop i volta 250.000 visites, 50 concerts i 2 nominacions a l'Enderrock. Com afronteu aquest èxit aclaparador? Explicat així sembla molt fàcil i molt bonic, però bueno, suposo que hi ha darrere, com a tots els grups de música, tothom que intenta obrir-se camí segur que ho sap, no? D'un grup d'amics que som Charango, sobretot del Ripollès, Osona, la Garrotxa i el Berguedà, allà una reserva índia al Prepirineu, i bueno, és un projecte que comença amb la il·lusió de poder-nos obrir camí en el món de la música i sí que és veritat que tenim la sort doncs, de que la gent va connectar molt ràpid amb les cançons. Nosaltres vam gravar 2 cançons en un estudi, les vam penjar a internet i la gent se les va anar fent seves i uns les van compartir amb els altres, la gent es va començar a acostar als concerts, els mateixos que venien portaven a més amics al següent concert, no? I és una mica doncs, la sort, no?, de que la gent hagi connectat amb les nostres cançons, que se les estimin i bueno, agrair-los sempre que estiguin fent gran aquest projecte perquè jo crec que els hi devem tot, no? Es va notar sobretot que us estimàvem molt quan vau presentar el vostre primer disc a la Sala Apolo. Vosaltres declaràveu que us havíeu inclús flipat a l'intentar anar a Apolo a presentar i a planar, però al final 15 dies, entrades esgotades, èxit absolut. Com ho vau rebre tot això? Bueno, molt contents. Això venia una mica arrel de la presentació del primer disc, que el vam penjar a internet i va haver-hi moltíssimes descàrregues i el vam penjar a internet una mica com a regal a tot aquest any que havíem fet abans, com li havíem de tornar això a la gent. I a l'hora de presentar-lo, ja havíem estat a l'Apolo 2 l'any passat i vam dir, home, ho hem de fer-ho a l'Apolo 1 i no les teníem totes. I això que dius, gens, i això que dius era bueno, ens vam tirar de cap i va ser després, un cop vam jugar a la sala i tot, vam dir, ostres, que l'Apolo és molt gran, i estava, oi, molt gran, és molt gran. Però bueno, la descàrrega del disc va anar brutal i paral·lelament, perquè ho vam penjar paral·lelament a la web, vam penjar el disc i les entrades per l'Apolo es van esgotar molt ràpid. I bueno, molt contents, molt contents. Tinc entès que aquella nit vau estar molt ben acompanyats, igual que ho esteu al tema Bola, us acompanya un Bongo Botraco, La Trova, un seguit de referents musicals de l'escena catalana. Us sentiu ben acollits? Us sentiu estimats dintre d'aquesta escena musical catalana? Molt, molt. Des del principi ja, bueno, de fet, hi ha gent amb qui fa molt temps que ens coneixem perquè, bueno, de 1000 projectes anteriors i de moltes coses, doncs et vas coneguent amb la gent. Però sí que és veritat i sempre ho diem que ens hem trobat un panorama amb una solidaritat infinita, no? I que nosaltres que traiem el nostre primer disc comptem amb la col·laboració de gent que porta molt temps en el món de la música i que té molta gent a darrere, doncs ha avalat molt la sortida del nostre disc i que és molt difícil dedicar-se al món de la música o intentar-s'hi dedicar i és d'agrair trobar aquesta solidaritat i aquestes mans només amb ganes d'ajudar, no? Els vam convidar a cantar el disc, tothom, aquí li vam dir, tothom es va animar a cantar, o sigui, molt bé, i llavors els vam convidar també a la presentació el dia de l'Apolo i bueno, compartir escenari i festa doncs amb molta gent que nosaltres hem escoltat, no? I d'aquí hem après moltes coses, és un plaer i és una sort.
en aquest primer disc que presentàveu aquell dia, feu al·lusió contínua al circ. Quina relació hi teniu? Què s'amaga darrere aquesta metàfora de la caravana, el llarg viatge? Una mica sempre hem intentat utilitzar les nostres cançons per participar, no? Una mica intentar explicar allò que ens preocupa, guardar-hi les nostres inquietuds, i en el món del circ hi vam trobar, en el món de la faràndula en general, hi hem trobat una manera de fer que jo crec que és tota una declaració d'intencions i que il·lustrava molt bé una sèrie d'idees que volíem donar aquí a casa nostra, que és que davant de tot el nostre món, de tota la nostra societat, que tots estem una mica atrapats entre les hipoteques, els lloguers, el cotxe, tot això, no? Tenim tots una vida molt similar, doncs hi ha equips de persones que es dediquen a viatjar de poble en poble portant un espectacle amb la voluntat de fascinar, no? I això ens semblava una manera de viure molt diferent a la de la majoria dintre de casa nostra mateix, i que teníem moltes coses que eren fascinants i que ens agradaven, no? I una mica ho vam intentar, inconscientment ha quedat recollit en totes les cançons. Una mica l'imaginari Txarango, totes les lletres parlen molt de viure el moment, aprofitar l'ara, que són conceptes que la gent els té, no? I tu parles amb la gent i si tothom ho diu, però els tenim oblidats, els sabem però no els posem en pràctica. I és això, recollia molt l'essència de viure el moment, deixar-se portar pel que passa i no pel que has de fer, una miqueta. L'alegria, no? L'alegria. Tenim una societat que està molt cansada i que ho està passant molt malament també, i que tots estem posats en aquest barco que a vegades sembla que s'enfonsi, i reivindicar que fora de tot això de tant en tant s'han d'obrir els ulls i dir que estem tots aquí, que en realitat ens falten molt poques coses i que viure és una aventura de puta mare, no? I aprofitar el grup i la música per recordar-ho. I sobretot les lletres, unes lletres que, a part d'anar acompanyades d'uns ritmes molt alegres i festius, són lletres cuidades amb molta cura, com fins i tot Màrius Serra us va recalcar en aquell article en què us mencionava, no? I la cura del vocabulari. Quin és el procés de creació d'aquestes lletres? S'esmereu molt? Ho feu amb un diccionari al costat o com ho feu tot això? No, impressionant que el Màrius ens escrivís una columna a La Vanguardia, vam flipar, realment, però, o sigui, sí que ens agrada molt escriure i és una de les coses, igual que també ens agrada composar, però sí que les cançons venen d'una lletra, d'un poema musicat, no? Quasi bé sempre. A Txarango som 4 persones diferents que fem cançons i jo crec que ens coneixem de fa tants anys que hem aconseguit pràcticament trobar una espècie de veu literària que a la que arriba al local diem sí, això és Txarango, això ens ho sentim tots nostre, però no ens hi trenquem al cap, ni molt menys, al contrari. Arriba una cançó, a vegades la porta el Marcel o l'Àlex, o jo que en faig algunes, arriba al local i de seguida diem, impressionant, no? Sí. És que ens agrada molt escriure i ens agrada treballar les lletres, però tampoc no és una cosa en la que hi invertim moltes hores, no? Suposo que tots ho fem a casa i acaben sortint el recull de moltes idees que cadascú ha anat guardant, no? Suposo que la connexió és essencial, perquè sou un bon far al grup, i també tinc entès que vau començar en un pis, ajuntant-vos. Què hi havia abans de Clownia? Què hi havia abans de Txarango? L'embrió, suposo que hem tingut molts projectes abans de Txarango abans, i a Txarango el que va passar? Vam dir, agafem un projecte i anem-lo a portar el més lluny possible. I com deia l'Alguer, fa molts anys que ens coneixem, i molts anys que vivim coses junts, més que fer música junts, és que ja des de petits, si agafàvem les guitarres ens n'anàvem a viure al carrer. I totes aquestes experiències i el que ens ha ensenyat la vida, les coses que hem après junts, són les que acabem explicant ara amb Txarango. I sí, tenim la sort de ser una colla d'amics i per això no ens hem de barallar gaire, perquè entenem la vida bastant igual i com la volem projectar i com volem que sigui a partir d'ara, no? I a part que portem tant de temps junts que a vegades tu dius ja venim barallats de casa, no? Quasi bé. És que és com que no et pots enfadar, en veritat, no et pots enfadar realment amb un germà o amb la família, no? Doncs és el mateix, no? Jo crec que tenim la sort de poder-ho viure un grup de persones que ens entenem molt i que, a més, és una sort perquè quan més gran et fas, més costa fer coses amb molts grups de gent, no? Cadascú es va salvant en la seva vida en particular i cada setmana sortir de casa
12 persones que som els que ens movem sempre quan anem a fer un concert de xarango és un privilegi, no? Perquè són 12 persones amb un projecte comú, amb una il·lusió, i això és un valor molt gran. Sí que el fet de ser tants a vegades fa que costi més avançar, no? Perquè quan arriba això una cançó local, doncs la treballem entre tots i tots ens hi hem de sentir identificats, no? Perquè és molt important que tothom mantingui el seu vincle i la seva aportació al grup. Però bueno, això també és el que al cap i a la fi li va donant doncs, que tothom cada cop se senti el projecte més seu i que sigui l'arma de tots. De fet, el treball assembleari és feixuc, però és molt maco. És recompensant, suposo. En aquest cas, les 12 persones, la caravana us ha parat aquí a Vila-seca. Què espereu d'aquesta nit? Doncs mira, realment no ho sabem gaire perquè és la primera vegada que estem per aquí. L'any passat a Comarques de Tarragona vam estar a Montblanc i em sembla que poc més, que vam estar poc per aquí. O sigui que venir a compartir la música i ens trobem el que ens trobem. Si la gent coneix el grup, que vinguin a cantar, i si la gent no coneix xarango, els convidem a que s'acostin, que vinguin a ballar i que vinguin a descobrir-ho en directe. Ara que heu conegut terres tarragonines, igual que hi ha una cançó per Barcelona, s'esteu plantejant potser dedicar alguna altra lletra a altres capitals catalanes o deixem-ho per més endavant? Bueno, deixem en que si avui la gent balla i canta ens ho pensarem, Doncs moltíssimes gràcies, Tarango, Alguer i Marcel, molta sort al concert i a disfrutar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, què us ha semblat? Jo he quedat encantada, Ara entenc per què has vingut tan contenta. És que la bona companyia es fa notar i a una li alegra la tarda. Seguidora, i la foto que ens has ensenyat també. Bueno, així faig una mica d'enveja amb aquells que no puguin anar al concert, els que sí, ja ho sabeu, xarango aquesta nit a Vila-seca a les 12. Molt bé, doncs ho recomanem des d'aquí. És com quan se'ns creuen els camins, però jo mai... Escalfar, treure i escoltar, així de fàcil, al microones, a Tarragona Ràdio.